Ni tu, segurament, ni ningú, vull dir, perquè aquestes coses, aquestes previsions solen ser... Sí, bueno, home, sí que és veritat que n'hi ha unes certes variables, no?, que d'alguna manera pots predir, no? És com l'oratge, en algun cas sí que pots predir en 3-4 mesos d'antelació què passarà, no? Però amb exactitud absoluta, no? És que al març estarem una altra volta en una situació immejable com estàvem fins ara, pues no ho sé. Però en tot cas, jo crec que, encara que, bueno, ara alguna gent a lo millor pues, puga patir els efectes en primera persona, els 4 anys que hem viscut, que el propi Rajoy, bueno, ha dit que han sigut econòmicament bons, solvents, no tenen per què ara malbaratar-se d'alguna manera en 2 mesos, no? Jo crec que no hi ha aquest risc, vaja. La gent valorarà per el tema econòmic, valorarà moltes qüestions, valorarà tot el debat territorial, tot el debat d'ETA, tot el que al final en un compendi pues, votarà. Però vaja, no estem en una situació de caos i Rajoy mateix ho ha dit, que no estem en una situació de caos i que l'únic que s'ha limitat a dir és que el govern actual no ha fet absolutament res, ha deixat anar l'economia com venia d'abans. És cert que en quant a política econòmica no n'hi ha hagut grans canvis en aquests 4 anys, però també és cert que n'hi ha hagut alguns, que n'hi ha hagut una pujada del salari mínim fins a 600 euros, que bueno, continua sent una dada molt baixa, però veníem de dades molt pitjors, ha crescut per damunt de l'IPC tots els anys, no? I també bueno, és important tenir en compte que l'època de creixement ja arranca d'alguna manera cap a l'any 95, ja en Pedro Solbes, que ara ha tornat a ser ministre i que, si guanya Zapatero, tornarà a ser ministre. Vull dir que és cert que no n'hi ha molts canvis de política econòmica entre el PSOE i el PP i que des de l'any 95 estem en una fase de creixement a nivell estatal pues, important, no? I que ha arribat a cotes de créixer per damunt del 3% quan hi havia països molt propers i molt potents que estaven passant greus crisis, no? I estic pensant ara mateix en Alemanya, fins i tot en França, però sobretot en Alemanya. Sempre es parla que és el motor. Sí, segurament ahí entrem en el mateix debat de sempre, no? Per una banda, és un fet que les polítiques econòmiques estatals cada volta tenen menys importància, però fins i tot qualsevol política pública econòmica al nivell europeu o a qualsevol altre nivell, fins i tot del Banc Mundial, vull dir que cada vegada l'economia va més pel seu compte i pràcticament les autoritats siguen de l'escala que siguin, el que podem fer són retocs o Sí, ara afavorir tendències o el tipus frenar-les, no? d'interès ens ve marcat ara de Brussel·les, vull dir, ara sabem quan pagarem d'hipoteca perquè a Brussel·les n'hi ha uns senyors que diuen pues X, vull dir que realment, i afortunadament també pel que fa a Europa, perquè jo crec que Europa, que originàriament va néixer en aquest esperit econòmic i que vaja, la seva raó de ser principal, a banda de que n'hi ha moltes qüestions comunes, però la banda raó, la raó de ser principal és pues, que és un mercat comú econòmic i que per a competir en segons quins països o imperis, fins i tot diria, només pots fer-ho de la mà, no? I jo ja em sembla bé que, encara que bueno, les polítiques que s'apliquen a Europa econòmicament en molts casos són pues, també liberals o fins i tot neoliberals, vaja, si Europa vol ser algo en el món ha de ser-ho d'esta manera, no? Conjuntament, no n'hi ha una altra. Però els governs tenen una tendència a apuntar-se les dades positives, tot i que evidentment la seva influència pot ser cada vegada menor, i a precisament apel·lar a la situació econòmica general del món per quan venen les vaques més magres, no? Ahir sí que se'ls podia demanar a tots els governs, fins i tot als autonòmics, que també quan hi ha una baixada de l'atur diuen és que les nostres polítiques d'ocupació són bones, i quan puja l'atur és que clar, Zapatero no ha fet no sé què, Zapatero no ha fet no sé quantos, vull dir, podríem ser una miqueta més coherents, no? Però estem parlant de polítics, no? Jo és que pensava que estàvem parlant de polítics ara, no sé. Vull dir, els polítics són així, no? I realment ells tenen claríssim que si alguna cosa de la seva àrea de jurisdicció, per dir-ho d'alguna manera, funciona, és gràcies a ells. I si alguna cosa no funciona, és gràcies als altres sempre, no? A l'enemic exterior o al govern que el tinc per damunt o tal, no? I sempre, el que és cert és que econòmicament, vull dir, encara que l'estat espanyol ha sigut com una mena, entre cometes, d'illa estos anys, perquè ha crescut molt, molt, vull dir, estem parlant jo crec que de la vuitena potència del món i de, bueno, d'un creixement, sobretot, i més que un creixement econòmic, una imatge de l'exterior, no? Vull dir, miren el que és l'estat espanyol, no? D'una manera diferent, com un país que d'alguna manera, pues, no sé,
és respectat, vull dir, està molt per damunt d'Itàlia ja en quant a imatge, no? Vull dir, Sarkozy, no s'està de parlar moltes voltes de Zapatero, de la relació amb el govern espanyol, no sols per el tema d'ETA, sinó per fer polítiques comunes, per d'alguna manera fer pinya amb Alemanya, França i Espanya, no? Els tres estats, per a ser d'alguna manera el motor de la Unió Europea. Vull dir que se compta molt més que no abans, no? I això és una certesa absoluta, i en part és gràcies a estar dins de la Unió Europea, i en part també suposa que serà en part als governs autonòmics i al govern de l'Estat. No? I si ara venen els temps d'ajustar-se una miqueta a lo que és el cinturó i tal, pues serà també en part alíquota, igual que els beneficis són part alíquota de cadascú, pues jo crec que passarà igual, no? que el govern valencià el que no pot dir és que quan baixa l'atur, efectivament és gràcies a les polítiques de la Generalitat, i el més que puja és que no, és que la culpa la té Madrid. Bueno, Això no s'ho creu ningú, vaja, això és... O sí que s'ho creu algú. Però ells ho diuen. I qui té la culpa de lo de Sagunt? Perquè ahí també tots es llancen la pedra els uns als altres, no? El teatre romà, la restauració s'haurà de revertir, paraula està de reversió, sembla ser que massa bonica per al que en realitat haurà de passar, que és una demolició, en part destrucció, i ningú ha assumit la responsabilitat. Ara, hi haurà alguns que s'hauran d'encarregar de portar a terme aquesta sentència, en principi, pensem, no? Una sentència del Suprem s'ha de complir. No? N'hi ha 18 mesos per actuar, vaja, vull dir, tenen un termini de 18 mesos i en aquests 18 mesos han de enderrocar tota la reforma que va fer-se. Qui va instigar tot aquest procés és qui ara se'l troba en la situació que volia, no? Que és el de l'enderroc. Bueno, pues, han d'enderrocar-ho. No n'hi ha una altra, vaja, vull dir, és una sentència del Suprem que no té ja possibilitat de recurs i que l'única via és la demolició, si no és que es pren una mesura d'alguna manera pues, extraordinària de consens entre totes les parts, i això inclouria la part que demanava i que ha demanat durant aquests dos anys la demolició, que és precisament una persona del Partit Popular, un exdiputat del Partit Popular, això Juan Marco Molines, i si n'hi ha un consens de totes les parts i el Tribunal Suprem entén que, bueno, que se pot sellejar d'alguna manera el que era el procés, doncs igual és l'única eixida. Però vaja, és curiós i demostra això que parlàvem a voltes dels polítics, no? Quan una remodelació molt polèmica, perquè certament bé, de l'estat en què estava el teatre a l'estat en què està ara, no? N'hi ha una diferència molt gran. Tu veus una foto de l'any 80 i una foto de l'any 2000 i la diferència és enorme, vull dir, pràcticament no s'assemblen en res, no? Però en aquell moment era un debat polític, purament polític, que alguns pensaven que podien tindre un cert rèdit. No oblidem que la remodelació crec que va començar cap al maig del 90, faltava un any per a les eleccions del 91, que van ser les últimes que van guanyar els socialistes i ja ho van fer ajustadament. I era un tema recurrent per part de segons quins partits per a mirar d'erosionar, mai millor dit, el govern, no? Que en aquell moment era el del Partit Socialista del País Valencià. Bé, ara aquelles persones que van fer força i fer pinya perquè allò bueno, s'enderrocara, ara es troben que han de ser elles, el govern, després de molts anys del govern, per cert, qui hagin de desmuntar tot el sidral aquell, que bueno, allò és una cosa que costarà molt i que evidentment ferirà les pedres. Vull dir, si les pedres d'abans ja no estaven bé, que tot s'ha de dir, les pedres que n'hi havia abans, segons els especialistes i molts especialistes que van treballar allà, només una de cada cinc pedres, per dir-ho així de manera ràpida, 20% del teatre, era realment de restes romanes. Allà van actuar els musulmans, allà van actuar els veïns que van furtar pedres per muntar les cases, vull dir, allà va actuar tota la gent, fins i tot en el segle XX se van fer actuacions, vull dir que realment allò no és que estava com quan els romans, evidentment, perquè havien passat molts segles, ni estava en disposició de ser utilitzat en la comoditat que s'ha utilitzat ara, no? Que s'ha utilitzat per a moltes activitats que bé, la sentència diu que es podran continuar realitzant, no? Però vaja, tots sabem que no en la comoditat que s'han fet fins ara.